Càritas de Terrassa ha presentat públicament l'Observatori de la Realitat Social. Es tracta d'un projecte pioner que pretén oferir una altra mirada sobre la realitat de la pobresa i l'exclusió social. Bona nit, regidors, regidores i tècnics dels grups municipals de la CUP, d'Esquerra Republicana Més i de l'antiga Convergència han llegit aquest dimarts 6 de desembre davant de l'Ajuntament el manifest de l'Associació de Municipis per la Independència. Tots ells, com a acte simbòlic, han assistit al consistori per evidenciar que el dia de la Constitució és un dia feiner com qualsevol altre. La Fundació Bosch i Cardellac de Sabadell acull fins al 31 de març l'exposició als vitralls retrobats, la restauració del vitrall modernista i noucentista. L'objectiu d'aquesta mostra, segons els experts, és redescobrir la bellesa original d'aquestes peces. Càritas de Terrassa posa en marxa el primer observatori de la realitat social de Catalunya. El projecte vol fer visible la pobresa i l'exclusió social, sensibilitzar la població i buscar solucions. Càritas Diocesana de Terrassa ha presentat públicament l'Observatori de la Realitat Social. És el primer d'aquestes característiques a les càrits catalanes. Es tracta d'un projecte pioner que pretén oferir una altra mirada sobre la realitat de la pobresa i l'exclusió social. L'objectiu és fer-ho visible per sensibilitzar la societat i buscar propostes per millorar les situacions de dificultat. Els responsables d'aquesta iniciativa destaquen que la novetat recau en la seva visió, dimensió i sobretot a la participació de diferents agents socials universitats, sindicats, cambres de comerç i patronals. A més de la Diputació de Barcelona, els dos Consells Comarcals del Vallès, la Sindicatura de Greuges i diverses fundacions. També subratllen que té el suport de la Fundació Enfoessa i que recull l'experiència dels estudis publicats per Càritas en els darrers 30 anys. Per als integrants de l'Observatori, el més important és que dona diverses visions des de la mútua independència i la mútua cooperació, en una clara al·lusió al Concili Vaticà II. I des de l'administració subratllen la necessitat de portar solucions per tal que respectin els drets de la ciutadania, tenint en compte que la dignitat està per sobre de qualsevol ideologia. L'Associació de Veïns de Can Roca ha reunit set dels vuit candidats a la Sindicatura Municipal de Greuges. Miriam Bosch, Maria Isabel Cazorla, Jordi Estapé, Xavier Gallego, Guillermo Izquierdo, Ana Muñoz i Joan Tamayo. Ha estat aquest dilluns a la tarda. Els candidats han explicat davant d'una trentena de persones el seu projecte i han respost les preguntes del públic. Els majors de 16 anys poden votar en aquest procés de forma presencial fins al 9 de desembre o a través del web municipal fins al dia 11. La Junta de Portaveus valorarà els resultats i es portarà al ple la designació. Serà, però, l'alcalde qui finalment nomenarà la persona que ocuparà la Sindicatura Municipal de Greuges. Tots hem vist per la tele històries... No poden votar-me si no es desplacen al centre. Per què? participatiu. Els regidors de la CUP, d'Esquerra Republicana Més i de l'antiga Convergència han treballat aquest 6 de desembre. Els càrrecs electes han llegit davant del consistori el manifest de l'Associació de Municipis per la Independència. El text denuncia una Constitució que s'utilitza políticament en contra de Catalunya una i altra vegada, diuen. Amb el missatge de Treballem per Catalunya, regidors i tècnics dels grups municipals de la CUP, d'Esquerra Republicana i del Partit Demòcrata han llegit aquest dimarts 6 de desembre davant de l'Ajuntament de Terrassa el manifest de l'Associació de Municipis per la Independència. Tots ells, com a acte simbòlic, han assistit al consistori per evidenciar que per ells el dia de la Constitució és un dia feiner com qualsevol altre. En la lectura del manifest s'ha volgut expressar que la interpretació de la Carta Magna està clarament polititzada pel Tribunal Constitucional i que, darrerament, la Constitució acaba sent utilitzada com a codi penal per investigar els càrrecs electes de tarannà sobiranista. Això també és un exercici de mostrar la sobirania del poble davant d'unes lleis o d'unes imposicions que venen també de la transició del règim del 78, del franquisme, i creiem que hem de trencar amb tot això i que avui venim a treballar perquè és el que la majoria del poble vol, no celebrar aquest dia perquè no tenim res a celebrar. Celebrar una Constitució que el que ha fet és no garantir els drets bàsics de tots els ciutadans i que no garanteix els drets dels pobles d'aquest estat ens sembla que és del tot hipòcrita. Per tant, hem de treballar per canviar-lo i en aquest cas nosaltres hem de treballar per esdevenir un estat independent amb una Constitució que de veritat garanteixi els drets dels ciutadans. Aquí els electes tenen via lliure per entrar a treballar quan vulguin. De fet, és difícil que un electe aquí no vingui un dissabte o un diumenge i estigui una hora contestant correus o el que sigui, i ningú ho sap, això. Com passa també al Parlament, per exemple, o al Congrés dels Diputats. No? Per tant, a la mesura que era un tema purament polític i d'electes, no hi ha hagut cap problema. El cant dels segadors ha posat el punt i final a l'acte en què ha assistit un centenar de persones. La majoria de les botigues del centre i d'altres barris han obert aquest dimarts, el segon dia festiu del Nadal que podien aixecar les persianes. Els comerços encara poden treballar tres festius més durant el mes de desembre. 6 de desembre, dia festiu per moltes persones, però dia feiner per molts dels comerciants de Terrassa. El centre ha estat ple de gent caminant, alguns amb bosses a les mans, d'altres simplement passejant pels carrers de la ciutat. Un indicador que mostra si els comerços tindran un bon dia de vendes és la cua que es forma al trenet del centre. Quan hem vingut aquí a obrir, ja hi havia una cua increïble de gent que s'esperava. Vull dir que si hi ha cua és que la gent es passeja pel centre. I si es passeja, compra. Igual doncs, no compren igual que un dia de cada dia, però compren, perquè van com més tranquils, per dir-ho d'una manera que ho deixen més. Anem mirant, si veus algo que està bé, doncs aprofites i, i ho compres, i si no, doncs, doncs t'esperes. Però vaja, el que vagi sortint, si, anem, si podem anar comprant les coses, les anem, les anem aprofitant. Sí, normalment sempre baixem al centre, però... La nostra intenció no és comprar, eh no, que no? No, bàsicament passejar i veure una mica l'ambient. En general, Uh, tot el rotllo del consumisme no... ja el deixem una mica de banda, nosaltres. No, no ens agrada que la gent tingui que treballar els festius. Sempre s'ha comprat fora dels dies festius i no passa res. Sant Pere Nord és un barri on també hi ha molta activitat comercial. Moltes botigues han aprofitat per obrir i assenyalen que és important cridar l'atenció dels clients amb activitats especials. Traemos el Papa Noel, se hacen muchos talleres, el domingo 18 hacemos un sorteo de 20 paneras, o sea que eso también atrae mucha mucho público. Este año está la gente mucho más animada. La de otoño ha sido buena y supongo que ahora la de Navidad tiene buenas expectativas. Bona part dels comerços preveuen obrir també els dies 8, 11 i 18 de desembre. Moderació en el ritme de creixement de l'activitat empresarial durant el tercer trimestre de l'any. Aquesta és la principal conclusió que es pot extreure de l'informe de conjuntura econòmica de la Cambra. La indústria i, sobretot, la construcció són els dos sectors que més es refreden. La Cambra de Comerç, Indústria i Serveis de Terrassa ha fet públiques les conclusions del seu estudi de conjuntura econòmica corresponent al tercer trimestre del 2016 i les expectatives per al quart trimestre de l'any. Així, després de vuit trimestres consecutius amb valor positiu de l'indicador de la marxa dels negocis, el ritme de creixement del conjunt de l'activitat ha experimentat una certa moderació en el tercer trimestre de l'any motivada per factors estacionals. Indústria i construcció són els sectors que han mostrat majors símptomes de desacceleració de l'activitat. El de la construcció amb un valor negatiu de menys 10,1 punts, dona un pas enrere en l'evolució manifestada durant el segon trimestre de l'any. Excepte la construcció, la resta de sectors anuncien una progressiva millora en les expectatives sobre la marxa dels negocis per al quart trimestre de l'any, un fet que segons la Cambra indica que el ritme de l'activitat empresarial pot experimentar una lleu recuperació. L'índex de confiança empresarial es modera fins al 4,0 punts en consonància amb el comportament de la marxa dels negocis i la contenció de les expectatives per al darrer trimestre. Totes les xifres i resultats d'aquest informe s'han extret d'una enquesta telefònica elaborada per la Cambra i l'Institut d'Estadística de Catalunya, realitzada durant el mes de juliol a empresaris de 12 municipis de la demarcació representatius de tots els sectors. La mostra comprèn 538 empreses i el marge d'error estimat és del 4,2%. La policia municipal ha trobat una plantació de marihuana en un local del carrer de la Poetessa Caparà, al barri de Sant Pere Nord. Els agents van rebre un avís a un quart de dotze de la nit del passat dilluns per un possible foc i diverses unitats de bombers, dues ambulàncies i algunes dotacions de la policia es van presentar al lloc dels fets. Els agents van accedir-hi a l'interior per una porta situada al carrer de Camí de Castellà, i allà van comprovar que no s'havien produït danys de cap tipus i que el fum provenia de les brases d'un fogó de carbó que estaven enceses. No hi havia cap persona a l'interior, però la policia va descobrir llavors una plantació de marihuana amb sistemes d'il·luminació i ventilació, 252 plantes i uns 100 grams de capdells preparats per ser distribuïts. Una mitja hora després de la intervenció es va presentar al lloc dels fets una persona que va ser detinguda com a presumpta responsable de la plantació. Ja han començat les obres per millorar la seguretat en alguns punts de la ciutat, concretament a l'avinguda de Joaquim de Sagrera, a la Riera de les Arenes i al Passeig 22 de Juliol. Aquesta setmana s'han iniciat obres per a la millora de la seguretat en diversos punts de la ciutat. Per fer-ho s'han instal·lat elements de protecció a l'Avinguda de Joaquim de Sagrera, a la Riera de les Arenes i al Passeig 22 de Juliol. A les actuacions de l'Avinguda de Joaquim de Sagrera i de la Riera de les Arenes s'instal·larà una badana que eviti el perill de caiguda al talús de la Riera del Palau i de la Riera de les Arenes. D'altra banda, el passeig 22 de juliol es col·locarà un element vertical per evitar que les persones que surtin de l'estació de ferrocarrils es dirigeixin directament a la sortida d'un gual de vehicles. Aquestes tres obres han estat adjudicades per un valor de 24.000 euros i tenen una durada prevista d'un mes. D'altra banda, el proper 12 de desembre començaran les obres per a la millora de l'accessibilitat interior de la plaça de Federico Lorca. En aquest espai es faran dues reformes. En primer lloc, es treballarà l'espai de llocs infantils pel tal de millorar la zona. Tot seguit s'enderrocarà la part de graons i murets que sigui necessària per instal·lar posteriorment cinc rampes de formigó. Aquestes s'enllaçaran als actuals desnivells de la plaça. L'execució d'aquesta obra s'ha adjudicat per un import de gairebé 10.000 euros i té una durada prevista d'un mes. Nou tall de trànsit a l'Avinguda del Vallès des d'aquest dimecres i fins al dissabte 10 de desembre. L'actuació afecta el marxa dret de l'Avinguda en sentit nord, entre el pont de França i la sortida de l'autopista C-58. Es tracta d'una nova fase del projecte de millora del paviment asfàltic. El consistori destina més de mig milió d'euros a aquestes millores. Miguel Ángel Moreno, l'actual president del Sant Cristóbal, opta a la reelecció a la presidència de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca. Aquest dilluns s'ha acabat el termini i la seva candidatura ha estat l'única que s'ha admès. L'altra, encapçalada per Xavi Estebanez, s'ha considerat nul·la al no ajustar-se als estatuts de l'associació. L'entitat ha convocat per al dijous 15 de desembre una assemblea general per abordar aquest tema de la nulitat abans de procedir a les votacions. El tercer torneig benèfic de futbol, Pequeños Sueños, ha recaptat 3.154 euros, més de 6.000 quilos de menjar i s'han omplert quatre furgonetes de joguines que es destinaran a diverses ONGs. Les instal·lacions del camp de futbol de Can Tries a Vila de Cavalls han acollit aquest dissabte aquest torneig organitzat pels pares de l'equip a la VI, Pequeños Sueños i han participat a equips de Cerdanyola, Terrassa, Rubí, Vacarisses i Castellà del Vallès. I en bàsquet femení, victòria del Club Natació Terrassa davant l'Ipsi de Barcelona i derrota de la Jet Coesport contra el Platges Mataró. La GQ Sport va perdre diumenge una bona oportunitat de col·locar-se en tercera posició al grup segon de la Copa Catalunya Femenina després de perdre per 52 a 59 contra el Platges Mataró, un rival directe en la lluita per la classificació per la fase de El partit no va defraudar amb un alt ritme per part dels dos equips i amb alternatives en una i altra cistella, Silva en el joc exterior i Redmond en l'interior van dur l'iniciativa en atac per part del conjunt de Rafa Gutiérrez, mentre que les visitants van exhibir unes grans individualitats. El descans s'arribava amb empat a 36. La igualtat es va mantenir en un tercer quart on la JEP va gaudir d'un coixí de 5 punts, però sense acabar de trencar el partit. El Mataró ho va aprofitar en els darrers 10 minuts, on les agarenques només van anotar 4 punts per emportar-se la victòria. La GT és quarta a la classificació. Per la seva banda, el club Natací Terrassa, a petició de l'Arenys, va ajornar el seu partit, que es disputarà el proper 20 de desembre. Qui s'hi sí agafa oxigen és el club Natació Terrassa, la primera catalana masculina. Els Dedo Sánchez han guanyat els seus dos últims compromisos. Aquest dimarts el seu partit ha plaçat contra l'Horta, mentre que diumenge es va imposar a l'Ipsi al pavelló de Bonaire per 67 a 65. La inspiració del Club Natació Terrassa en el tir exterior va ser determinant en el triomf. Denis Izquierdo, Joan Fitó i el debutant Ron Adrian van agafar la responsabilitat en atac d'un equip que va millorar la seva tasca defensiva respecte als darrers partits. Amb aquest triomf, el Club Natació Terrassa és 13 amb 4 victòries i 8 derrotes, mateix balanç per a l'esfèric 14, que en aquesta darrera jornada va guanyar el bàsquet Neus per 67 a 57. Sense lluïments del Terrassa contra el Sant Miquel de Barcelona a la primera catalana d'en Vol. L'equip local s'ha imposat per 26 a 24 contra un dels últims de la classificació en un partit molt irregular. L'Handbol Terrassa va sumar la sisena victòria de la temporada després han de derrotar per 26 a 24 al Sant Miquel de Barcelona, un dels equips més flussos de la categoria. El conjunt de Jordi Valdivie va mostrar un joc molt irregular al llarg de tot el partit, que va estar a punt de costar-li el triomf. La victòria garenca es va decidir per la qualitat individual dels seus jugadors. Jairo i Joel Navarro, amb 8 i 5 gols respectivament, van ser les referències en atac, mentre que el porter Albert Riera també va sobresortir amb les seves aturades, evitant així que el seu rival manés en el marcador. El descans arribava amb 13 a 12. A la represa, l'Embol Terrassa va agafar un avantatge de 5 gols, però la relaxació local va permetre a l'Embol Sant Miquel retallar distàncies, tot i que li va faltar minuts per poder capgirar el marcador. El partit va servir també per donar minuts als jugadors que sortien d'una lesió com Ricard Guardeño i Víctor Martínez. Amb aquest triomf, l'envol Terrassa, que té un partit menys, ocupa la setena posició amb 12 punts. La propera jornada visitarà el Granollers, en el que serà l'últim partit del 2016. Sabadell recull fins a finals de març de l'any vinent en una mostra diversos vitralls de principis del segle XX. L'exposició situa els vitralls ja restaurats, lluint amb tot el seu esplendor al costat de peces simètriques que no han passat per cap procés de reparació. La Fundació Bosch i Cardellac de Sabadell acull fins al 31 de març l'exposició Els vitralls retrobats, la restauració del vitrall modernista i noucentista. Organitzada conjuntament amb l'establiment L'Art del Vitrall i inaugurada el passat dia 1, la mostra compta amb vitralls de principis del segle XX de Sabadell, com els del Mercat Central, el restaurant de l'Euterpe o la Casa Arimon, a més de projeccions audiovisuals i de fotografies de l'època. També s'ha habilitat un apartat dedicat a Josep Renom, arquitecte amb una estreta relació amb el món dels vitralls. L'exposició situa els vitralls, ja restaurats, lluint amb tot el seu esplendor al costat de peces simètriques que no han passat per cap procés de reparació. Això permet al visitant veure, en el mateix espai, l'abans i el després de la restauració, quan els ploms ja han estat daurats i ha retornat la brillantor original de les textures del vidre. De fet, el comissari de la mostra, Joan Serra, afirma que l'objectiu és retrobar i redescobrir la bellesa original del vitrall, així com percebre el seu entorn original. Ho deixem aquí. Poden seguir l'actualitat de la ciutat en properes edicions d'aquest informatiu, als butlletins horaris de la Ràdio Municipal, al web terrassadigital.cat i a les xarxes socials de Canal Terrassa. Moltes gràcies per la seva companyia i que acabin de passar una bona nit. thank you